Si no estàs farta de sentir-te insegura amb la manera com fas les coses amb els teus fills, si no t'agrada sentir-te jutjat pels altres, si n'estàs tipa de carregar amb la culpa de no estar fent les coses prou bé perquè a vegades la cagues, atenció, tots la caguem a vegades, aquest és el teu lloc. La tribu és un espai segur per poder créixer com a mare, com a pare i com a persona. Hi trobaràs una infinitat de recursos per poder avançar en la direcció que tu vols, des de cursos puntuals sobre temes específics fins a un acompanyament profund, constant i cuidat a través de la nostra comunitat online. Aquí no hi trobaràs el s'ha de fer així, que trobaràs a molts llocs. Aquí t'hi trobaràs explicacions senzilles i clares que t'ajudaran a entendre els perquès i eines específiques que t'ajudaran a posar en pràctica, a integrar totes aquestes coses que potser ja saps a nivell teòric. L'objectiu és que tinguis moltes eines a l'abast, que puguis provar i escollir aquelles que encaixen amb tu i amb la teva família. Perquè no hi ha fórmules màgiques que funcionin sempre amb tots els nens i en tots els contextos. Així que mira, remena, escull i gaudeix de la teva vida en família. Per mi serà un plaer i un privilegi poder-te acompanyar.